en el procés participatiu del Mercat de Sant Antoni. És un procés que ha durat un parell de mesos i seguirà encara una mica més. Hem passat per una fase informativa que es va facilitar tota la informació respecte als temes que es decidirien a la ciutadania. Hem fet després una fase de diagnosi i primer llançament de propostes amb diferents grups de veïns i veïnes, comerciants, gent gran, gent jove. Ens hem volgut adreçar separadament a cada un d'ells perquè poguéssim copsar les necessitats per separar. Avui estem a la sessió de treball conjunt, diguem, en el que aquests diferents actors es posen a la mateixa taula per contrastar les seves opinions, necessitats, els criteris sobre els quals han anat treballant. El que s'ha fet és penjar en uns plafons totes les propostes sorgides de tots els grups de debat que hem anat fent durant l'últim mes. I alhora hem fet uns grups de treball que per temes van abordant totes aquestes propostes, les van discutint, les van posant en comú. Tot el que es reculli en aquesta primera sessió de debat conjunt seran les propostes que s'arribin a consens, seran sobretot les que es treballarà des de l'Ajuntament per poder fer realitat en el mercat. S'ha fet molt d'èmfasi en aprofitar els excedents perquè es pugui muntar alguna mena de servei d'aprofitament amb una funció social del menjar, de l'elaboració del menjar. Exterioritzar serveis del mercat amb establiments d'oci i restauració, això hem posat els astèrics d'aquests que parlen de regulació i limitació d'horaris i tot això. Donat que es vol que el barri entri al mercat i el mercat entri al barri, que els usos que es facin dels equipaments del mercat per part del barri siguin gestionats o col·laborativament entre l'Ajuntament i l'Institut Municipal de Mercats per tal de que els costos es comparteixin. Aquest procés perseguia tres objectius. Volíem informar el veïnat, volíem també diagnosticar quines necessitats s'hauria de cobrir de cara a la remodelació del mercat i, per últim, també perseguíem cohesionar el barri. En el moment en què posem a treballar diferents actors del barri, comerciants, paradistes, gent gran, gent jove, gent de diferents perfils, hi ha un treball d'un parell de mesos que ens ha de servir també per cohesionar-nos, per conèixer-nos, per saber quines necessitats té alguns i com hi podem arribar a cobrir-les conjuntament. Marquesines que es puguin recollir perquè el barri hi vull disposar. Dic, no, les marquesines han de ser fixes, senzillament doncs, perquè la mateixa ombra que durant tota la setmana, si no són fixes, no la donaran. Volem fer esdevenir el mercat no només, diguem-ne, el pol d'activitat econòmica del barri, que ja ho és un pol comercial evident, sinó que també creiem que ha de poder ser un pol d'activitat comunitària per Sant Antoni. Inclús l'activitat comunitària creiem que ha de poder retroalimentar l'activitat econòmica que representa el mercat avui en dia. Des que es va posar la carpa hi ha un tremolor a lo que és el metro, les rajoles de les botigues estan bellugant. Hi ha una bretxa amb algun edifici que ja he vist. O sigui que en realitat les carpes és que no les volem. Per això fem un procés participatiu, perquè surti el que vol la majoria. Valorem aquest procés molt positivament, si bé encara estem a la meitat. És un procés que va sorgir del barri, va ser una demanda veïnal i que retorna al barri d'alguna manera. Hi ha hagut un grau molt alt d'implicació de tots els actors i actrius d'aquest barri, que sense ells això no hagués estat possible.